Tenim aquí Xavier Vives. Xavier Vives el convidem perquè és membre de l'Institut i sabeu que ens interessa tenir i conèixer les veus d'alguns membres de l'Institut que han anat venint. Xavier és economista, va estudiar a la Universitat Autònoma de Barcelona, es va doctorar a Berkeley, si no m'equivoco. Oi que vas doctorar amb una persona que va ser una espècie de Premi Nobel abans la letra? Debré, sí. No, abans la letra no, va ser Premi Nobel de veritat. Ah, sí, Premi Nobel de veritat. Doncs, Premi Nobel de veritat. Economia. El 83. El 83. Aleshores, el 84, no me'n recordo. Vaig tenir el plaer de conèixer-lo quan era director de l'Institut d'Anàlisi Econòmica de la CSIC, perquè el Xavier ha fet un recorregut entre les institucions de casa nostra interessant. Em sembla que vas estar a la Pompeu Fabra. Sí. Poquet, a l'ICREA, sí. També. I ara, en aquests moments, és catedràtic de l'IES. La seva, si algú de vosaltres ha anat seguint, escriu una pàgina mensual a La Vanguardia, i ara em diu ara també a l'Ara. Veureu que té una opinió molt interessant sobre temes que tenen a veure amb l'economia i amb la política i amb la societat de casa nostra. I, per tant, doncs, les seves reflexions són per nosaltres molt valuoses. Li hem demanat, doncs, que ens parli des de la seva perspectiva sobre el lloc de la innovació de l'economia de casa nostra. Endavant, Javier. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies per la invitació. Intentaré també ser breu, donat el retard, i a part perquè és que hauré de marxar més o menys a l'hora prevista. També voldria dir que el meu lligam amb el sistema científic s'ha mantingut al llarg dels anys i que ara he acceptat estar en el comitè científic de l'Agència Espanyola d'Investigació. O sigui que el seguiré, encara no he començat, però el seguiré més de prop. I després també he estat en distints panells de l'European Research Council, de l'IRC. Estaven a l'Identification Committee, que és els que escollíem, en els que escollien els avaluadors, diguem, no? O sigui, hi ha el Consell i nosaltres escollíem a qui estaria en el Consell de l'IRC, que hi havia algun membre de cada disciplina. I ara hi segueixo també col·laborant amb l'European Research Council. Per exemple, ara estem fent un estudi sobre els projectes de recerca que s'han donat i expos. Jo també hi soc. En el mateix? Bueno, no. Tu, doncs mira, ja sabes, en el mateix no, perquè jo faig d'economia, tu no farem el mateix. Llavors, mirem del que hem promès, què hem fet, no? Diguem, exacte. És interessantíssim, no? Exacte, ja us ho direm de quin temps, això, quan estigui tot seguit. Bé, doncs, algunes notes informals sobre el tema que parlaré avui, no?, de ciència i innovació. I el retorn de la política industrial, que una mica és el que lliga el que vull dir, no? O sigui, el que vaig escriure com a motivació de la xerrada és que el que poso en aquesta transparència, no? Europa preocupa quedar-se enrere dels Estats Units i la Xina en la competència tecnològica global. I ara el que sí que veiem, no només aquí, sinó a tot arreu, diguem, després de la pandèmia i la guerra no s'ha acabat, que va per llarg, la política industrial ha tornat, no? I cal entendre els factors d'aquest retorn, quina és la possible estratègia adequada d'Europa en aquest context i després també a casa nostra, no? Diguem, a Espanya i Catalunya, no? què es pot fer o què s'hauria de fer o quines són les consideracions que s'han de fer. No? Molt breument voldria tocar una mica els temes aquests que us he dit, però breument també per si tenir ocasió de parlar. No? El que fonamentalment voldria dir és que hi ha hagut una, després de la pandèmia i també
postguerra, encara que no es pot dir postguerra, no? Després de l'impacte de la guerra d'Ucraïna, el que hi ha és una, crec, una acceleració de tendències, però de tendències prèvies. I quines són les tendències prèvies? Estic parlant més aviat en termes econòmics, diguem, de grans tendències. Una és, la, naturalment, tot l'impacte de la digitalització, l'impacte, no, de la dominància de les grans plataformes tecnològiques. Ara, la irrupció més, més directa, potser, o més visible de la intel·ligència artificial, no, que el nostre amic, no, el Ramon López de Mantres, ens en parlava fa molt temps, no, i ja també, de fet, quan no estava a Berkeley, també hi era, no, i en parlàvem llavors. Aquesta és una. I l'altra, que és una mica més geopolítica, doncs és la reversió de la globalització, o una reversió parcial, no, del procés de globalització, amb increment del proteccionisme, potser aquest possible camí cap a dos sistemes, no? Que seria un sistema tecnològic, i econòmic, diguem, liderat per Estats Units i un altre per la Xina, no? I ara llavors hi ha diverses versions d'això de com pot anar, no? Però el resultat és que les cadenes de producció, no? I de valor, doncs, que s'havien fragmentat moltíssim, no? O sigui, com sabeu, per produir un xip, doncs, bueno, era realment, encara que estigui molt concentrat en, per exemple, a Taiwan i altres, i altres llocs, però realment la cadena de valor és molt, i de producció és molt complicada, però ara, bueno, s'intenta, no, apropar-la més, no, que tornin, sigui Estats Units, sigui Europa, etc. No? Amb això, naturalment, la pandèmia hi ha jugat, perquè ens hem donat compte que no produïem, no sé, paracetamol, no? Diguem, i que, bueno, o que Europa no produïm paracetamol, o que depeníem de la Xina, no, completament, per això, i les diuen, bueno, compte, perquè si passa alguna cosa, doncs estem depenent de moltes coses, de, pot ser aliments, energia, etc, no, de països, a més de països no democràtics, països autocràtics, no, i que poden tenir altres idees, no? I per tant aquí s'introdueixen totes aquestes idees d'autonomia estratègica, la importància de la seguretat, no? I de les consideracions de defensa, que altra vegada la guerra ha posat, no, diguem, en primer, no, davant, no, davant de tothom. Europa han viscut molts anys, diguem, amb la qüestió de defensa bàsicament, doncs, externalitzada, no, com diríem, no? Externalitzada als Estats Units, i ja ens defensaran. Bueno, sí, ja ens defensaran, ja ho veurem, no? Ja ho veurem, no? Per exemple, si el president Trump hi torna, no? Hi torna a guanyar les eleccions, que no és probable, però no és impossible. A part d'això, en el període anterior de globalització hi ha hagut processos també de desindustrialització a distints llocs, no? Com per exemple als Estats Units, però també aquí a casa. Hi ha hagut, encara que el procés, diguem, hagi estat beneficiós en termes agregats, hi ha hagut molts, sigui sectors, sigui regions, doncs, que l'han patida, no? I que no, la política, diguem, econòmica no ha lograt compensar-les en aquestes regions o sectors, i amb un patiment i un buidat, en certa manera, important de la classe mitjana. No? Que, bueno, llavors això té unes altres conseqüències polítiques, etc., importants. Més tendències. Bueno, naturalment, el canvi climàtic, no? que ja, com veiem, a part de que el clima està una mica boig, no? com veiem, però és una tendència que hi hem d'incidir, i és molt complicat. No? Tot això ha portat, després de la pandèmia, sobretot, a un increment, potser, del pes de la intervenció de l'Estat en l'economia. No? Aquí entra una mica aquest retorn de la política industrial, però també la regulació de les plataformes, no? I també tots els temes de seguretat més, diguem, més directes. No? De fet, aquí em sembla que, a veure si tinc la... Sí, tinc aquest triangle
aquí de, diguem, de trade-offs de política, no, que de vegades es fa servir per en el camp de l'energia, però es pot aplicar per a moltes altres coses. No? Aquí veieu, és un triangle de siderata. No? O sigui, què volem? Doncs volem tenir, ara penseu en el cas de l'energia, doncs volem tenir energia barata. No? O sigui, és molt competitiu, volem tenir energia barata. També volem tenir energia verda, que sigui verda. A més, que sigui segura, és a dir, que tinguem assegurat el subministre. Naturalment, com podeu pensar, aquí les tensions entre els tres, per exemple, no sé, assegurar-se el subministre amb carbó és fàcil per alguns països, però de verd no en té res, naturalment, no? I pot ser barat, etcètera. No? És a dir, que cadascú podem veure tensions. Però, a més, després de la pandèmia i també pel xoc de la guerra, s'hi ha afegit aquí, posat resiliència, no? O sigui, hi ha, o potser seria, en lloc d'un triangle, hauria de ser un tetraedre i posar resiliència a dalt de tot. O sigui, això com a valor de les estructures econòmiques, no? Per exemple, no, abans no ens ho pensàvem tant, però ara es pensa, bueno, és aquesta estructura econòmica que tenim resilient a les pertorbacions, al xoc, sí o no? És resilient a una pandèmia, és resilient a, diguem, a pertorbacions importants degudes al canvi climàtic, no? En fi, això són ara preguntes molt importants que fa que es replantegi tant la intervenció de l'Estat com la mateixa estructura econòmica, no? I això és el que explica en part, no, aquesta tornada de la política industrial. És a dir, és una barreja de donar més importància a la seguretat i a la resiliència, a l'impacte potencial del canvi climàtic i a les qüestions de seguretat ja en el sentit més estricte de competència tecnològica entre sistemes. No? Diguem, els Estats Units no volen que la Xina tingui xips avançats. No? Naturalment, la Xina vol tenir xips avançats. I aquí, bueno, no us escapa, no? Doncs que hi ha una... El món tenim molts perills, no? Però un dels perills és que a la Xina se li acudeixi envair Taiwan. No? Diguem, aquest és una espasa de Damocles que tenim allà. El president, bueno, el país i el Partit Comunista Xinès, no? Ha dit que han d'estar preparats per envair el 2027. No? I van fent exercicis. No? Naturalment, aquí tindria... aquest seria un xoc que no, diguem, que no hem vist res dels xocs que hem tingut fins ara. No hem vist res. Això seria un xoc molt més gran, entre altres coses, perquè la TSMC, l'empresa taiwanesa de xips, és la que produeix xips més avançats, de molt lluny. I ara diu, ara als Estats Units s'hi posarà a fer-los. Sí, sí, potser els tindrà d'aquí 5 anys, potser. Vull dir, això no es fa, no es fa d'aquí aleshores. És a dir, en fi, que aquí hi ha molt en joc i això que tot això junt ha fet que s'hi hagin abocat molts diners. Els Estats Units, com sabeu, no? Per exemple, ha fet la Chips and Science Act, no? Em sembla amb molts mils de milions, no? 50.000 milions de dòlars, l'IRA, que és... es diu Inflation Reduction Act, però no és d'això, és més aviat d'inversió en tecnologia verda, sobretot, pràcticament 400.000 milions de dòlars, després, ho sabeu, no, els fons Next Generation, els programes específics, i ara resulta que tothom vol tenir una fàbrica de xips al costat, no? Diguem. Hi ha grans inversions, que són inversions molt, molt, molt milionàries i que a més, bueno, normalment s'ha de, no només tecnològica, s'ha de formar el personal, etcètera. En fi, és complexíssim, no? Doncs una mica la qüestió és quins reptes això ens plantejarà i què podem fer també des d'Europa en aquesta competència entre Xina i Estats Units, no? Diguem. I en quina posició estem, no? Només una nota aquí per justificar, per explicar, diguem,
què ha estat la política industrial en termes clàssics, no? La justificació clàssica de la política industrial. Bueno, la justificació clàssica de la política industrial, bueno, pot començar molt, fa molts anys, no? O segles, però potser si hem de començar amb algú, hem de començar amb el Colbert, que era el ministre de Lluís XIV, no? Que era el ministre de les obres i les indústries Lluís XIV, i després amb Alexander Hamilton, un dels pares de la pàtria dels Estats Units, que era el secretari del Tresor, no? I el que va començar a posar els fonaments financers de l'estat americà. No? En allà, el Hamilton, per exemple, ja va escriure com afavorir el sector manufacturer. Als Estats Units, doncs, tenia tot unes externalitats positives per tota l'economia, no? I per tot el país, i que això enfortiria el país. No? Llavors, una mica la idea és el de la indústria, que se'n diu de la indústria incipient, no? En anglès, la infant industry argument, no? que és com una curva d'aprenentatge i de desenvolupament d'una indústria, que diguem que la protegeixes per deixar-la créixer, no? És com una planta, no? La protegeixes per deixar-la créixer, que això és el que ha fet la Xina i molts altres països que han tingut èxit amb polítiques industrials, el Japó, Corea del Sud, etc. Per exemple, és el que ha fet la Xina amb el cotxe elèctric. I ara ens hem donat compte que els líders del cotxe elèctric és la Xina. Ho hem donat compte de repent, perquè han anat fent, diguem, han invertit moltíssim, sobretot en bateries, en la fabricació de bateries, i ara els que produeixen més barat, de fet, els productors europeus i altres estan preocupats perquè, vull dir, diguem, en preu no podran competir amb els cotxes xinesos, que a més també són de qualitat. A part, en aquest cas concret, la Xina també té els materials crítics, no? Els minerals crítics necessaris per això, que els controla quasi bé tots. És a dir, quan ara diem reduirem la dependència dels combustibles fòssils, no? Amb la tecnologia verda, no? amb l'eòlica, no? La solar, etc. Anirem reduint la dependència dels combustibles fòssils, per tant, dels països que controlen els combustibles fòssils, però seguirem depenent en bona part, amb alguna excepció, dels minerals crítics que estan en mans d'altres països, molts d'ells autocràcies, i que, a més, el procés està molt controlat, en particular, per la Xina. De fet, això, ara us volia... Deixeu-me que us ho posi directament, que us ho il·lustri ara. En aquest quadre aquí tenim els productors de petroli i de gas, que naturalment a Europa no hi és, amb l'excepció de Noruega. Aquí tenim... Espera't. Potser puc marcar-ho aquí, amb l'excepció de Noruega de gas, no? Vale, això és el que... I és una de les raons també de la debilitat d'Europa enfront, sobretot, als Estats Units. Perquè als Estats Units resulta que ara és independent energèticament. Nosaltres som completament dependents, ara ho veurem, no? I això per què? Pel gas d'esquist i el Shale Revolution. Aquí tenim les exportacions i importacions, no, de gas natural als Estats Units. Com veieu, les exportacions han crescut exponencialment una vegada s'ha desenvolupat, no, el gas d'esquist. Que, per cert, a Europa, en molts llocs, estem prohibint treure-ho. No? Diguem, però després hem d'importar el gas liquat dels Estats Units, naturalment, quan no ve de Rússia. Però, en fi, és una altra cosa. No? Aquí és el mateix. És, és veure com les exportacions, no, dels Estats Units de petroli, en aquest cas no de gas, també
han crescut en gran manera en aquest punt, i per això us ho volia indicar, és a dir, com una debilitat del punt de vista energètic d'Europa. Però és que, clar, aquí, aquesta també és interessant, no? I això és de l'Agència de l'Energia, si mirem els materials crítics que es necessiten per la transició verda, no? El coure, el liti, el níquel, les terres rares, el cobalt, i mirem quines són el que diem aquí, no? Les mining countries, no? I després els altres, els que processen i els que, no? Els que manufacturen, i després els que acaben fent, per exemple, no? Els panells solars, o els que instal·len més els panells solars, o els silicones. Bé, si us hi fixeu, doncs Xina surt molt, o sigui, surt bastant, i sobretot surt amb controlar els processos, no? Una vegada s'ha desenvolupat, o sigui, o ells han avançat, no? Per exemple, aquí els, no? Els major mineral processing, fixeu-vos, quin és el primer? De coure, Xina, primer de liti, Xina, primer de níquel, Xina, primer de res, de, no? Terra rara, Xina, primer de cobalt, Xina. Aquí sí que realment hi ha un repte, no? Hi ha un repte per la transició verda, no? Un repte que han entès amb els Estats Units, i Europa potser ho entén una mica més tard, però estan amb això, no? Deixeu-me que vagi enrere un moment. Europa i la indústria, hi ha diversos temes importants de la debilitat potencial d'Europa, no? Hem parlat de l'energia, d'aquesta competència entre els Estats Units i la Xina, hi ha aquesta gran, si volem, guerra de subsidis per atraure activitat, no? I per atraure inversions, de sigui de xips o sigui del que sigui. Normalment, de les guerres de subsidis, els que acaben beneficiant-se naturalment són les empreses, perquè acaben fent el que tenien pensat fer, però amb un subsidi. I si tothom dona subsidis, el resultat és al principi més o menys el mateix que si ningú donés subsidis, no? Perquè, clar, un el dona, l'altre el dona, doncs et quedes en el mateix lloc, no? Això no vol dir que no hi hagi circumstàncies on sigui interessant donar subsidis, no? Per què no hi ha a Europa grans plataformes tecnològiques? No en tenim, no? O sigui, fem regulació a les plataformes tecnològiques, però amb alguna excepció, no? Que és de mitjana, no? No cap de les grans plataformes tecnològiques està a Europa, no? Per què? Bueno, doncs perquè jo crec que la raó principal és que no tenim un mercat integrat digital a Europa. O sigui, per tenir grans plataformes tecnològiques, i més encara avui en dia amb la intel·ligència artificial, has de poder manegar, entre altres, bases de dades enormes. Aquí ho tenim tot absolutament fragmentat, a Europa, en relació a que això no passa als Estats Units o a la Xina, no? I això és un desavantatge molt gran, no? I llavors, per tant, no es poden aprofitar economies d'escala. També potser diguem, el suport de recerca i desenvolupament no ha estat tan gran, i tampoc hi ha hagut segurament una política de compra pública a nivell europeu que estimulés, no? Aquestes tecnologies, com certament hi ha hagut a la Xina, perquè és molt dirigit, i als Estats Units per altres raons, no? Una altra cosa que podem tenir en compte, i que jo crec que és important també, és que en l'efecte
de l'actual intent de política industrial, que intenta no mantenir l'autonomia estratègica, per exemple, d'Europa, no? I això és el que estan tant les, bueno, tots els dirigents europeus, espanyols, etc. Això també crea unes certes tensions internes dins del mateix Europa i dins del mateix mercat intern. Perquè, clar, primer, mirant cap enfora, perquè no està clar que nosaltres puguem guanyar una guerra de subsidis amb la Xina o els Estats Units. Això és el número 1, no està clar. Però mirant cap endins, si es fa la guerra de subsidis dins d'Europa, qui la guanyarà? D'una manera, no? Nosaltres no. Perquè nosaltres, els diners, ens venen de fora, bàsicament. És a dir, ara tenim els fons Next Generation, que són diners que, fonamentalment, són diners d'Alemanya, d'altres països, no? I llavors, bueno, clar, Alemanya no pensarà i pot, diguem, donar molt més subsidi o a la seva indústria, i de fet ho està donant, que nosaltres, que tenim Espanya, Catalunya, etcètera, tenim una posició financera molt feble, una posició financera molt feble. És a dir, depenem de tots aquests grans projectes que sigui el president del govern o qui sigui, són projectes que els diners no, en bona part venen de fora. Clar, això naturalment és una debilitat i que també, bueno, pot produir un desequilibri intern. Bueno, i per acabar us recordaré com tenim la inversió en recerca i desenvolupament a Espanya, a Catalunya, no? Com ho estem fent, que m'imagino que ja sou conscients, però bueno, simplement per tenir-ho en compte, no? Aquest és un mapa del darrer informe Cotec sobre innovació, sobre la despesa en R+D, sobre el PIB en percentatge a la Unió Europea. Llavors aquí veiem, nosaltres estem a 1,4, no? O sigui, aquests són, aquí som els, diguem, més fluixos, aquests són els blau intens són els que inverteixen més, 3,4, 3,1, i després els que mitjans com França, no? O Àustria en aquest cas, 2. No? Si mirem el mateix en termes de l'índex que té el que es diu el Regional Innovation Scoreboard que també fa la Unió Europea, més o menys coincideix. Diguem, això és com, bueno, com s'ha implementat la innovació, fins on s'ha arribat, més o menys coincideix amb l'esforç que s'ha fet, aproximadament. Si mirem l'evolució de la despesa en R+D sobre el PIB a la Unió Europea comparada, en aquí això és la UE100, nosaltres estem aquí baix, i després hi ha els altres països que estan més amunt i ens hem anat mantenint a baix, no? Ens hem acostat en algun moment, llavors aquí he posat en el moment que ens hi hem acostat més va ser el moment de la bombolla immobiliària, doncs quan es lligava els gossos amb llangonisses, no? Llavors hi havia una mica més, no? Es donava una mica més de diners, i aquí va ser, diguem, quan hi havia menys, no? Diguem, quan menys distància, i després va tornar a baixar. Però el que és important realment és que els altres països, després de la crisi financera global, no van baixar l'esforç de recerca i desenvolupament. Nosaltres sí. Nosaltres sí que el vam baixar, com veieu. I ara, bueno, ara s'ha recuperat, no? Una mica més, però nosaltres sí que l'hem baixat. Bueno, aquí s'origen de l'espesa, això és una mica de Espanya, deixeu-me que us passi. Una cosa interessant, això també tret de l'informe Cotec, és que si mirem les empreses que fan recerca i desenvolupament el 2008, o sigui, just a la crisi, i després el 2021, ha baixat el número d'empreses que el fan, sobretot les que són més petites. Aquestes són les grans. O sigui, de les pimes, hi ha menys pimes que fan
perquè en un moment hi ha unes quantes més grans que en fan. Això també és una de les qüestions de la nostra estructura productiva amb moltes pimes, que li fa més difícil fer recerca en desenvolupament. Això ja ho hem vist, és l'evolució de despesa, com anant baixant després de la crisi i ara com s'intenta aixecar, i l'objectiu que sempre tenim és de passar del 2%. Aquí segueixen tenint ara el 2%. Ara aquí l'han posat el 2027. Ja veurem, perquè aquest objectiu jo ja l'he vist moltes vegades. Tota manera, hi ha un punt optimista, i que això és d'un estudi d'aquest, que també està citat a Cotec, és que no invertim molt, però dins de tot ens rendeix bastant. Hi ha països que inverteixen molt i ens rendeix, com Alemanya, això no els estan aquí. Alemanya, Dinamarca, Països Baixos, etc., França, inverteixen i els rendeix. I llavors els que estan aquí, en Espanya, no inverteixen tant, però però dins del que inverteixen són relativament eficients, amb els diners, que tenim. Això és bo, això és bo. Per exemple, si mirem a les beques de l'European Research Council, doncs Espanya, després d'Alemanya, França i els Països Baixos, ja està Espanya, i Catalunya és bona part aquí de les beques IRSI, i estem per sobre d'Itàlia. Això és del mitjana de 2020-2023. Vol dir que s'han fet nuclis de recerca potents. I Catalunya? Catalunya, vull començar també amb una nota, relativament optimista. Això és de Nature. Les ciutats, en aquest cas, europees, o regions metropolitanes europees, en termes de producció, en un rànquing, en termes de producció científica d'articles, el 2019, i llavors aquí tenim primer París, Londres, Zúrich, Cambridge, Berlín, Múnich, Oxford, Lausanne, Barcelona i Madrid. I aquests números és el rànquing mundial, perquè això al mig està ple de regions d'Estats Units, de la Xina, i moltes a la Xina, moltes. Això vol dir que tenim una posició, clarament digna en aquest ecosistema de recerca europeu, i si ja només mirem la Unió Europea, em sembla que som número 5, perquè, Londres ja no hi és, Zúrich tampoc, Cambridge tampoc, Oxford tampoc, Lausanne tampoc. Si anem a la Unió Europea, anem millorant, això no vol dir que no hi siguin els altres, però... I aleshores, si mirem el mateix, aquest índex de Regional Innovation Scoreboard de la Unió Europea, doncs veiem que ara se'ns considera com innovadors, no líders, però forts, per exemple, a Catalunya, per regions. Hem millorat la despesa, el mateix, l'evolució de la despesa sobre PIB a Catalunya és molt similar a la d'Espanya, és a dir, després de la crisi cap avall i després cap amunt, i en termes de les regions espanyoles, aquí tenim, és que és molt petit aquí, Catalunya, però el País Basc, Navarra i Madrid sempre estan per sobre. Això es manté més o menys així. I amb això acabo. Què fer? Què fer? Millorar la política científica. Millorar la política científica vol dir, sobretot, jo crec que una de les coses que no hem fet bé, com hem vist aquí, és que invertim a batzegades. Si ara invertim i ara ens n'oblidem i tornem al que us he d'explicar, això és el que passa. I així és molt difícil fer coses, perquè és difícil construir, però desfer és molt més fàcil.
diguem, a la que deixes de tenir el suport, doncs, o els investigadors se te'n van, o no, se te'n van a un altre país, etcètera. Doncs hi ha tota una qüestió de burocràcia, d'organització, que els que hem estat al CSIC, doncs jo crec que coneixem, no? Després hi ha qüestions com la curs d'avaluació, no, de la recerca, que jo he vist a Europa avaluació molt rigorosa, a Espanya realment, a Catalunya doncs no estem, em sembla, on hauríem d'estar. Hem de millorar molt la transferència de la ciència a l'empresa, que això és una assignatura pendent. Hem vist que amb ciència hem millorat bastant, però amb transferència no. No? O sigui, això encara ens falta bastant. I després això entroncant amb la política industrial i amb una política industrial més moderna, per alguna manera cal o caldria pensar, no, amb la col·laboració, amb el que ha funcionat, diguem, de la col·laboració público-privada. No? Què ha funcionat? Home, els grans invents, per dir-ho manera, no, com internet, venen de col·laboració público-privada, venen del DARPA, de l'ARPA, dels Estats Units, o de la National Science Foundation, o el National Institute of Health, i ara aquí de l'IRC. No? I aquí és una col·laboració en què el sector públic proporciona finançament i potser alguna guia, però molt genèrica, no? Però després, diguem, són els investigadors els que defineixen els projectes, no? És com l'European Research Council, no? No és que l'European Research Council digui a l'investigador què ha de fer, no? Diguem, definirà una àrea, no? Definirà una àrea gran, no? Llavors, aquí jo crec que hi ha molt a fer i crec, per exemple, que a Europa l'European Research Council ha fet una diferència, és a dir, abans i després, amb retenció de talent o atracció de talent als nostres instituts i universitats. I després, model econòmic, ara per dir alguna cosa aquí a Catalunya, home, diem molt que volem basar-nos en l'economia del coneixement, no? Diguem, en la ciència, en l'economia del coneixement, però, esclar, a la pràctica això es fa, hi ha un ecosistema de start-ups, doncs, tecnològiques, doncs, bueno, doncs que està començant i que està començant a agafar una mica més de massa crítica, però, de tota manera, el que acaba tirant molt és el turisme, no? Un turisme massiu, i un turisme que provoca unes externalitats negatives a la ciutat i als veïns brutals. No? Però no només això, o sigui, això és, pots dir, bueno, això, miri, doncs, mala sort, diguem. Però, és clar, no és només això perquè per provocar un desviament de recursos, així com a la bombolla immobiliària vam desviar recursos cap a la construcció, molts massa, no? Cap a la construcció, que després es van, diguem, malbaratar, doncs ara podem estar desviant gent i formació que es podria fer en formació més tècnica, més per la indústria, més pel món digital, amb sous molt baixos, no? i amb llocs de treball molt, no? de molt poca qualificació, diguem. I, en fi, això és una cosa que ens hauríem de pensar sèriament, no? I que, doncs, això també contribueix, i jo crec que amb aquesta àrea no està clar, a deteriorar també la ciutat, no? Abans de venir aquí he passejat pel pati magnífic que hi ha aquí. Però, esclar, és un pati magnífic que fa pena. El pati és magnífic, ara. Hi ha pintades, fa pudor d'orins, està brutíssim, està ple de, sí, clar, està ple de gent que no se sap massa bé qui fan allà, però, no, en fi, clar, això, no, si, no, si hem d'endreçar la ciutat, vull dir, és important, no? I això el turisme hi té part, això és part. Això és part perquè, diguem, si tenim un turisme que de vegades n'hem dit de borratxera, una de les raons
és perquè l'alcohol i l'alcohol d'alta graduació és dels més baratos d'Europa. Si ve un suec aquí, amb el que allà es compraria aquí, aquí no es compra uns quantes botelles. O sigui, ara ja me'n vaig una mica per les branques, no? Però si us heu fixat en els súpers aquests que estan oberts 24 hores, què tenen l'aparador? Doncs tenen totes les botelles de vodka i de whisky, etc. Perquè quin és el negoci? El negoci és vendre en aquest determinat tipus de turisme passiu a preus, diguem, molt baixos, no? I naturalment això és un cercle viciós, no? Per d'una manera, jo crec pel país, no? Llavors, bueno, el que necessitem és un conjunt de mesures complementàries per atraure, no, i retenir el talent, per que la qualitat de vida no sigui molt alta i per invertir en la ciència, però, en fi, però el que necessitem és un conjunt de, no, de factors que vagin tots amb la mateixa direcció, i amb això ho deixo per si volem fer algun comentari i per no allargar més. Moltes gràcies.